Què fan les empreses amb el meu currículum? Quina importància té la meva activitat a les xarxes socials? O quins són els errors més habituals a l'hora de buscar feina? Són algunes de les preguntes que s'han resolt durant la jornada d'ocupació i formació celebrada al Centre Cultural de Cardedeu. El currículum ha de ser prou atractiu, com perquè et citin, però al final el que compta és la persona. El 69% aquest any de reclutadors fan servir les xarxes per complimentar el vostre currículum. Com és? Quin feeling? Què respira? Què li agrada? Es motiva per la feina que fa? Precisament per això és molt important la coherència. En aquest sentit, s'han donat consells que poden semblar bàsics, però són decisius per entrar a formar part d'un procés de selecció de personal. Creiem que no hi ha una segona oportunitat per a una primera impressió. No tenir un currículum estàndard o tenir-ne un estàndard, però no sempre aplicar a totes les ofertes, que són totes diferents, amb el mateix. Especificar bien el tipo de funciones. En caso de que sean soldadores o un oficio, ¿qué tipo de soldadura, qué tipo de maquinaria utilizáis? Per tota aquella gent jove que busca feina però no té experiència, se li recomana fer col·laboracions o voluntariats per demostrar actitud i ganes de treballar. I pels que són més grans, apuntar-se a nous cursos de formació.